Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. El ple de juliol s'ha de dir que ha estat un ple bastant tranquil, a nivell tècnic, per dir-ho en certa manera. Sí que és cert, doncs, que a nivell polític o de diferència ideològica sí que, bé, hi ha hagut algun rifirrafe, per exemple, entre jo i el Juanjo Pérez de Ciutadans pel tema dels xiringuitos, però bé, portat amb molt bona educació i crec jo que també molta gràcia i molta professionalitat, així que cap problema. També hi ha hagut alguna diferència ideològica política, en aquest cas amb l'equip de govern, pel que fa a la reestructuració de certa part del pressupost amb el que fa referència al romanent de tresoreria de l'any passat, però bé, la veritat, poca cosa a destacar d'aquest ple, més enllà doncs, del que ha estat notícia a Martorell aquesta setmana, per desgràcia, que és l'incendi. I aquí, contents de que coincidim amb l'equip de govern amb que cal fer una reforestació, però cal fer-la primer fent un pla de reforestació i a partir d'aquí veure com s'ha d'atacar el problema. No hem d'anar tots ara cap a la muntanya a replantar arbres, hem de veure com fer-ho perquè l'efecte sigui l'adequat i poder recuperar doncs, tot aquest entorn natural que hem perdut.